Esperi, mestre. Esperi, em va prometre que m'ensenyaria a ser bruixot. Tu m'has vist mai faltar una promesa, màgic? No, mai. Així que, màgic, t'agradaria donar-me un cop de mà, eh? Trasllat! Kiridanxelo. On et penses que vas? Ja no te'n recordes? Jugant a fet i amagar no em guanya ningú. Vinga, entrega'm immediatament l'espasa de Barthander, Kiridanxelo. Trasllat! Ha anat tot com una seda, oi, mestre? Era un negat en Hartia jugant a fet i amagar. Adéu. Volcan, va tot bé? I a tu t'ho sembla que va tot bé? No diguis bestieses si no vols que t'escanyi aquí mateix. No ens en sortirem d'escalar aquesta paret. Vols callar, ja? Ens han dit que aquí dalt hi han vist caure llamps negres. Per tant, el monstre ha vingut aquí, no hi ha cap dubte. I per què creus que ho hem d'anar a comprovar nosaltres? A tu què et sembla? Si trobem les dues noies i les portem a casa, guanyarem una bona recompensa. Així, tan bon punt li hàgim tornat els diners a aquell carai de bruixot. Quedarem en paus i el podré estrangular. Torna a la teva forma. A les ruïnes del llac. Em pensava que ens hi quedàvem. Si no t'haguessis esbarat tant en un lloc tan perillós... Què dius? Però si has sigut tu! Volcan, què? Ostres! Què deu haver passat aquí? Volcan, són els senyals que han deixat els llamps. Era veritat, el monstre deu ser aquí. Ai! Ho veus, que no t'ho havia dit jo, si sempre tinc raó. Potser també seran les senyoretes. I tant, home. Ja hi pots comptar. Aviat s'acabaran els dies d'humiliació. Ja ho veuràs, t'ho dic jo. Mira! Fixa't, quina posta de sol. Ànims! Va, Mariabel! No em miris avall! Vinga, que ja et falta poc! Va!
quieta, Creau. Estigui ben tranquil·la. Va tot bé? Mira que sou temeràries, eh? No us podíeu esperar que arribés jo? Perdona. Ja n'arribes a ser de fanfarró. Què et fa pensar que t'esperàvem? Ah, no? Ostres. Ja és aquí. Allunyeu-vos d'aquí, totes dues, de pressa. Però per què? No m'ho feu repetir. Marxeu, va. Creau. Vols l'espasa, oi? Azalea? Apareix ara, son d'expiació!